cianòtic, alfantiàtic, perivèntic, tític, adult, apoplèptic, artre i esclenòtic, la son ja no agafo ni prenent hipnòtic, excitat de veure'n tant, apoteòtic. És un recital de poesia una mica dramatitzat, una mica interpretat, en alguns moments una mica canviat perquè no ens avorrim. La sensació de dir, és molt bonic d'escoltar una o dues poesies la tercera se'ns faria pesada, però mira, si girem això, o ara ens cantem, o ara entrem una música, o ara pugem un talonet, eh, hi ha algunes, alguns dels elements teatrals que fem servir en les obres de teatre grans, si el posem, el, el fem servir en el recital, canvia i pots seguir escoltant i tens ganes de saber eh, d'escoltar de, el següent poema. Jo, havia fet treballat molt amb Espriu, havia fet una obra, havia fet dues obres, una d'actor, una de director al Nacional Primer Ministeri d'Ester i jo havia fet alguns recitals de poesies just quan vaig començar i per tant aquest ha sigut un, un retrobament i anar a buscar aquells poemes que, es, que em semblaven més entretinguts d'escoltar, que jo ja coneixia i que he anat combinant. Els poemes d'Espriu són, són, són forts, són com especials, són molt intensos. I em sembla que el que ens està passant en aquest espectacle, que no, no, no són suficient complicats com perquè no es, fa, no es deixin escoltar. I a més a més tenen la cosa que són molt bonics. Molt bonics. I la, quan la, la cosa es fa molt bonica, amb teatre sempre és com més fàcil.